Aquesta secció és tan original que avui, en lloc de sentar-nos de costat, uns asseu davant i altres asseu darrere. Senyor Jiménez Santamaría. Dígame, senyor Com està? Josep Adolf Estradé i Martínez. Jo, de moment, estic assentat. I, per la situació, jo no cal dir res, però, esclar, els que estan a dalt, doncs, bueno, i els súbdits on estan... No, és una suggerència, però, bueno, no he dit res, Entesos. Molt bé, aviam, resultats. Novetats en la investigació sobre la identitat del periodista estel·lar dels anys 80 a Figueres, Vittorio Morandi, del qual sabem que aquest era un pseudònim. Qui és? Vull resultats ja, sisplau. Vostè és un pèl exigent, I tu no has sentit parlar mai que les coses de Palacio van despacio? Ja. I no sé si se'n recorda que últimament vaig anar a London i, bueno, i hem de parlar de London. No només dic això, que tinc que parlar de London. I tinc en cartera un viatge que el problema, sap quin és el problema d'aquest viatge? La qüestió crematística. Ja. M'explico? Ja. Però això pot donar molts de resultats. Uf. I si no dona resultats... Més que fins ara segur que en donarà, perquè menys és impossible. Senyor Estradé, si no dona resultats, jo sé d'un que es disfrutarà, farà un viatge maco... Molt bé, on el farà aquest viatge? On el farà, Mullís, on el farà? A l'Índia. Va! Va. Ja veuràs com veig la futura. Ui. A que no? Jo sóc un home de paraula. A que no? I jo... A que no? Bueno... A que no? S'aposti el que sigui. Mira, un cafè, perquè jo vaig a lo grande. Ui, a que no? Bueno... Ja m'agradarà veure-ho, ja m'agradarà veure-ho. Bueno, dies empenya, no sé com ho diuen allò. Molt bé. Per tant, el que constato és, un capítol més, no hi ha novetats en la investigació. Seguim! Vostè aconsegueix, i sempre m'ho diu abans de les gravacions. Seguim, senyor Jiménez. Sempre aconsegueix estressar-me. Jo crec que això és una tècnica de vostè perquè jo vagi contra les cordes. Molt bé, seguim, senyor Jiménez. A Figueres hi ha, per internet, hi ha un tal Billy de Figueres, Billy Figueres, que és un noi del barri d'allà al costat del Bon Pastor, i que és de raça d'ètnia gitana, i ell és un tio que em fa d'honor, i té a internet visites, vostè que sap... Però què és aquest senyor? És un notari? És un torero? És un conductor d'avions? Què és? Perdó, és un cantant. Un cantant, molt bé. Un conductor d'avions, un pilot, perdó. És un cantant, molt bé. I aquest senyor, Billy Figueres, que viu al Colobret Sant Joan, si ho he entès bé, té molts seguidors a internet. Quina gran exclusiva! Oh, però quant de seguidors? Estem parlant de milions. Milions? No, milions de seguidors? Milions? Agafi vostè, que hi entén això de la tècnica, miri a internet, i llavors... Jo li diré, allà on vegi un número i una K, la K vol dir milers. Doncs miri, hi ha a 500, 800.000, 800 milers de... 800.000. D'allò de... I on vegi una M, són milions. Doncs en té l'M també. Però en què quedem? Té milers o té milions? No, depèn de les cançons. No, depèn. Jo crec que una cosa és els seguidors que té i l'altra és les vegades que s'ha vist cada cançó. Que potser s'ha vist milions de vegades, però en canvi deu tenir milers de seguidors, no? És possible. D'acord. Però el que sí que és cert que no és un desconegut, fora de Figueres. A Figueres encara és un desconegut, allà al seu barri no. I aquest noi crec que es tindria que plantejar a les entitats, per exemple, l'acústica o diferents festivals, de llogar aquest noi, que està aquí a Figueres mateix, que té el seu públic... De llogar, com si fos una cadira. De contractar-lo, home, de llogar aquest noi, per favor. De contractar-lo. Home... Vostè, fila molt prim, Disculpi, s'ha de parlar bé. Molt bé. No hi ha res com ser un professional de la paraula. Excepcional tema de Billy Figueres. Què més? Que aquest senyor s'ha d'entrevistar i se l'ha de promocionar, perquè és un figuerès. Estem d'acord. A part de la Mònica Naranjo... Estem d'acord. Que d'això ja en parlarem. La Mònica Naranjo ha passat per davant amb molt terror i ho aplaudeixo el senyor Pujol, perquè el pregoner ideal, fantàstic. Parlant de fantàstics, el grup de... Perdó, que això últim no s'ha entès molt.
en Xavi ens havia proposat a l'Ajuntament Per això que algun dia cridin a la Mònica Naranjo per proposar-li fer el pregó. I està content perquè s'ha triat en Carles Pujol, tot i que no sigui Mònica Naranjo. Pots seguir, endavant. Senyor Estreder, aquest aclariment, que queda molt bé, molt maco... Home, era indispensable perquè s'entengui el que diu. Aquí hi ha una sèrie de seguidors que se saben fil per ratlla tot el que fem nosaltres, o el que faig jo. I llavors, clar, tot això és per emplenar temps. Per cert, estarà content vostè perquè un dia, el primeríssim dia que va parlar amb mi en el diari de Figueres, li va dir que li agradaria, per exemple, que a les entrades de la ciutat hi hagués una presència daliniana informativa. I hem de dir que, per exemple, la casa natal de Salvador Dalí està molt present a les entrades de Figueres ara mateix. Amb bon criteri, per part de l'Ajuntament, en aquest cas. Han escoltat la veu del diari de Figueres. Clar. Amb bon criteri. I aquesta línia l'han de seguir. Molt bé. Escoltar les veus, la gent de coneixement i de cabells blancs. Com vostè. Correcte. Exacte. Què més? Llavors també havíem parlat, vostè dirà, altra vegada, però hi ha coses que a base de fer-los molt es aconsegueixen. Aviam. Dels col·leccionistes. Ara ha sorgit, bueno, a la llum, però ja fa anys que hi és, el senyor director ànima i del Museu del Joguet, Josep Maria Joan i Rosa, té una col·lecció fantàstica de Figueres, de peces, d'edificis, de cases de Figueres, d'un tros d'una rambla primera, al terra d'una rambla de Figueres. Adoquins? A la rambla, al costat de Can Canet, hi havia una botiga que venien xocolates Juncosa, tenien una cafetera antiga, de ceràmica, també hi és amb aquesta col·lecció. Al costat, al principi del carrer Girona, cantonada amb la baix de la Rambla, hi havia una ferreteria que es deia Sunyer, i tenien un baròmetre de la temperatura i sortia un ninot del Netol, aquelles galtones. Tenia peces de Cala Lucrècia, vostè, clar... Sí, Cala Lucrècia, perdoni. Si no ho tinc mal entès, tenia el telèfon 50 0000. Hosti, vostè era un criu. Però, aviam, també sé que va existir Napoleó i jo no vivia quan vivia Napoleó. M'entén? Ah, vol dir que vostè era una persona molt llegida. Molt cultivat. Vale. Sí, exacte. Ja se'n veu, oi? Que cultivat que soc. Jo no n'he dubtat que cap moment. Molt bé, doncs, el senyor Josep Maria Joan i Rosa té una col·lecció de coses de Figueres ciutat. I, per tant, el que ens està dient és que tenim un col·leccionista més que podria aportar... Un gran col·leccionista molt important. No vull dir un col·leccionista de més, vull dir un nou col·leccionista a la llum pública que podria formar part d'aquesta iniciativa que vostè proposa, que és un espai on es poguessin visitar les col·leccions de col·leccionistes de Figueres i ciutat. També un tal en Paco Muñoz, que té col·leccions de cava, de tapes d'allò, de xapes de cava, que molta gent té, i a més corbates, i diverses coses més. O sigui, estan sorgint col·leccionistes, pilons. Ara li podia dir, ja li portaré la llista, de molta gent que els interessa aquest tema. I estan esperant, aviam com ho quedarà. Llavors, també, el que hi ha al col·lectiu... Un moment. També jo havia pensat que a Barcelona estan fent les trobades de la presó que es poden visitar. Figueres... Les trobades de la presó que es poden visitar? No, a Barcelona hi ha la presó de la Model, un cop al mes... Sí, es pot visitar. Es pot visitar, amb visites guiades. Sí. A Figueres, la presó de Figueres, és actualment de les que fan més filmacions de pel·lícules espanyoles, alemanes, ingleses, fins americanes, de situacions a les presons. I, evident, això està molt bé perquè paguen, i paguen bé. Actualment, hi ha una part que es fa servir per entitats, com ara els veïns de la presó, que en diuen, i d'allò de futbol del Barça, les Almohades, diferents entitats. Sé que l'Ajuntament està interessat en aquest tema, també ara posaran fil a l'agulla als jardins. L'Ajuntament ha presentat
proposta en els veïns i els ha escoltat de cara a fer avançar aquesta habilitació dels jardins de l'antiga presó. Sí. Per tant, jo llenço d'aquestes suggerències, si l'Ajuntament creu bé de parlar, em sembla que encara els propietaris són la Generalitat, sobre això, i mentre que si es decideix, perquè em sembla que hi ha projectes per fer coses interessants a la presó. Es havia parlat inclús d'un col·legi i tal. Però mentrestant, bueno, la gent, jo crec que els hi faria gràcia. Mira, ara hauria sigut un bon moment per Fires. Els hi faria gràcia veure una presó per dintre. Jo ja hi he estat. Però jo no sé jo no sé en quin estat està, Molt bé, ja dic que fan pel·lícules. Jo he estat, però per visites de feina. Millor que no m'expliqui les visites que ha fet a la presó de Figueres senyor Jiménez. Coses de premsa. Potser és que havia anat allà buscant Morandi, perquè potser alguna de les pistes privilegiades que li havien donat l'havia dut cap allà. Molt bé. Alguna cosa més, senyor Jiménez? Sí, dir-li que miri, no se'n descuidi aquí, perquè vegi vostè que estic a la guai. I recordar-li, com sempre, que no se'n descuidi de respirar, que és molt important això. Senyor Estrader, que el veig un dia a la cara, l'altre dia el veig una miqueta aquí cansat, estressat, i això és que no respira molt. D'acord, doncs prenc nota del seu consell. Moltes gràcies, Adéu, senyor Estrader. Que vagi molt bé.